El cardenal Juan José Omella, arcabisbe de Barcelona, ja és el nou president de la Conferència Episcopal Espanyola. Omella, de 73 anys, ha estat triat per majoria absoluta amb el vot secret dels 64 bisbes, arcabisbes i cardenals que podien optar a aquest càrrec. Nascut al Terol, Omella substitueix en el càrrec el cardenal Ricardo Blázquez, arcabisbe de Valladolid, que ja havia complert dos mandats consecutius. El nou president de la Conferència Episcopal és un home molt proper al papa Francesc i l'únic prelat espanyol que forma part de la Congregació dels Bisbes de la Santa Seu.